mitjançant un referèndum d'autodeterminació quina és la millor via per generar benestar i prosperitat per tothom. Els altres dos objectius de Pere Aragonès, un pla per atendre, diu, les urgències socials amb el compromís de mobilitzar 700 milions d'euros i tercer, impulsar la planificació econòmica. Vull dedicar tots els esforços a fer front a la crisi social i econòmica provocada per la política, a impulsar la transformació del nostre sistema econòmic i a resoldre els arbres, les plantes i bueno, i vaig a llençar les escombraries, ¿vale? Que m'ho ha dit la meva ombra.